Els talls d'aigua a l'Espluga de Francolí durant la nit es podrien escurçar. L'Ajuntament està estudiant aquesta mesura davant la millora de les reserves. De moment ja no és necessari portar aigua amb cisternes des de Montblanc, ja que els dipòsits estan plens. Tot i aquest canvi, en la tendència i les pluges de les últimes setmanes, el consistori no valora encara deixar de banda les restriccions, però sí flexibilitzar-les. Recordem que els talls d'aigua nocturns van començar el 17 d'agost. Si veiem que amb els talls d'aigua i amb el que anem aportant naturalment i amb l'estalvi d'aigua que està fent la gent no n'hi ha prou, llavors sí que hauríem de fer aportacions amb cubes d'aigua. Però de moment sí que anem canviant l'escenari en funció de com és aquesta aportació natural d'aigües i per tant anem ajustant, això sí que estem mirant de manera cautelosa i per no trobar-nos doncs, en zero d'aigua, doncs sí que mirem en cada moment prendre la decisió adequada per cada situació.